Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte en memòria del pare Gregori Estrada, que ens deixà el 18 de març de l'any passat, fa una mica més d'un any. El 18 de març. El 18 de març, als 96 anys, després de 80 anys de monjo de Montserrat i 73 de sacerdot. Per nosaltres era un membre important de l'Institut, va ser membre de la secció històrica-arqueològica i abans havia estat membre, soci i president d'una de les filials més actives de l'Institut, la Societat Catalana de Musicologia, però aquesta era només una de les facetes del pare Estrada, del pare Gregori, que era un estudiós de la música, va ser organista, director de cor, musicòleg, compositor i docent. I va deixar una petja important no només a Montserrat, sinó a tot el país i segurament amb el seu treball sobre el llibre vermell de Montserrat a tot el món. Qui en sabrà del pare Gregori ens n'explicarà algunes facetes. En primer lloc, voldria demanar al senyor Jordi Ballester, que és president de la Societat Catalana de Musicologia actualment, que ens doni la benvinguda i ens digui dues paraules, potser des del faristol. Doncs moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Sí. Gràcies perquè aquest és un acte que no només era el nostre deure, sinó de fet era el nostre deute en un vers el que va ser president de la nostra societat. Durant 12 anys, que no són pocs, del 79 al 91, crec, si no m'he equivocat de dates. Per tant, més enllà de la tasca de músic com a organista, com a compositor, com a director coral del pare Gregori, a més s'hi ha de sumar aquesta activitat que ell desinteressadament i amb moltes ganes va fer de col·laborar no només impulsant, sinó liderant aquesta societat bueno, els que en formem part, molts de vosaltres en formem part, ja sabeu que no és empresa fàcil moltes vegades. I en aquells temps doncs, també era un repte important que ell va saber entomar i impulsar com a segon president de la societat. No m'allargaré perquè no és avui la meva feina englosar la vida i l'obra del pare Gregori. Per això hi han aquí les tres persones que ens acompanyen. Aquí jo voldria agrair especialment la seva bona predisposició des del primer moment en dir sí, estem encantats de participar en aquest acte. Per tant, moltes gràcies al pare Daniel Codina per la seva voluntariosa tasca de venir avui aquí a parlar, per descomptat en Romà Escales i en Josep Maria Gregori. A tots, moltes gràcies. Per descomptat, moltes gràcies una vegada més a l'Institut, no ja per la seva òbvia col·laboració amb la societat, sinó també per la presència del seu president, que per nosaltres sempre és un valor afegit que agraïm. Per tant, moltes gràcies i comencem aquest acte amb la intervenció, amb les paraules del pare Daniel Codina, que ens parlarà, i no vull equivocar, del pare Gregori Estrada, músic i monjo de Montserrat. I en tot cas, si no us sap greu, us convidaria a seure aquí davant del públic perquè si hi ha projeccions o si hi ha audicions, doncs segur que ho podeu disfrutar millor des d'aquí baix. Moltes gràcies i segur que tots gaudirem conjuntament del nostre objectiu avui, que és la memòria del pare Gregori. Gràcies. Molt bona tarda a tothom. És amb molt de goig que voldria fer aquest resum biogràfic sobre el pare Gregori a un any, una mica llarg, després del seu traspàs. Ell que per mi, durant molts anys que jo he col·laborat amb ell i ha estat una mica el meu mestre en certs aspectes, tot i que potser era un mal deixeble, i també haig de dir que ell com a mestre no era massa bo.
ell era molt bon músic, però no sabia ensenyar. Però vaja, a mi em va fer tota una sèrie d'exercicis d'harmonia sobre el mètode Hindemith, ells me'ls havia de corregir, però estan fets, i se'ls va mirar. Però hi ha altres coses, amb ell he après moltes coses, hem fet moltes coses junts al llarg d'aquests anys que he estat a Montserrat. Voldria simplement dir que he posat com a títol una mica Gregori Estrada, monjo i músic. I aquests dos qualificatius crec que serveixen per definir-lo. I voldria remarcar que ell d'entrada ha estat monjo de Montserrat. I això és una cosa que ho ha portat sempre. I ho ha portat, diríem, amb molta dignitat i amb molta convicció. I crec que és un aspecte important de dir que dintre la seva trajectòria professional hi ha, sobretot, la seva trajectòria monàstica, que no s'entendria, la professional no s'entendria sense aquesta trajectòria monàstica. Ell va néixer el 28 d'abril del 1918 a Manresa, i la infantesa la va passar, això el Romà Escales ens en pot explicar més detalls, entre Manresa i el Mas Rossinyol de Monistrol de Calders, una masia que ell explicava que era de casa seva, era de la família. I llavors sé que hi ha una estada no massa definida a Barcelona, al Guinardó, on el vicari de la parròquia li ensenya solfeig. Per això ell ho té unes notes autobiogràfiques i ho diu, però no especifica res més. Ni quan, o sigui, per tant, va ser abans que entrés a l'Escolania. Amb 8 anys, quan tenia 8 anys, va entrar a l'Escolania. El va acollir el pare Anselm Ferrer, que era el director, el mestre d'aquell moment, i va residir-hi a l'Escolania del 1926 al 1932. Allà es va trobar, a part del pare Anselm Ferrer, un gran músic, també un altre gran músic que era que el devia ensenyar a l'orgue, que era el pare Àngel Roda Milans. Àngel Roda Milans, que va entrar gran a Montserrat, però era un gran músic, que havia exercit de director de cor i de mestre a Terrassa i a Sabadell. Era capellà. I és un dels exponents, diríem, d'un cert modernisme musical a Catalunya dels més marcats. O sigui, havia estudiat a l'Escola Granados, a l'Acadèmia Granados, havia estat escolar, primer a l'Escolaria, però després al sortir va estudiar a l'Acadèmia Granados, i ell és una personalitat musical que val la pena de remarcar, que ajudava molt amb els nens de l'Escolania, amb els quals ell els feia, estava molt, molt a sobre, i els feia treballar, sobretot a la part de l'orgue. En acabar l'estada de l'Escolania, enllaça gairebé sense interrupció amb el que llavors hi havia el Col·legi d'Aspirants a Monjos. Era una mena de seminari menor, que hi havia, diguéssim, de nois joves estudiants que volien fer-se monjo. Alguns de l'Escolania passaven, o bé gairebé immediatament, a vegades hi estaven uns mesos, els deixaven anar a casa, d'altres doncs, hi anaven, estaven més immediatament, per un lloc d'estudi o de preparació per entrar a ser monjo. O sigui, ell surt de l'Escolania l'any 32 i l'any 33 ja entra al noviciat de Montserrat, on rep el nom de Gregori. O sigui, en el bateig havien posat el de Francesc, i aquí llavors en aquell moment es feia un canvi de nom i va agafar el de Gregori, el papa Sant Gregori el Gran.
després ja ve la formació, d'intel·lectual, humanitats, filosofia i teologia, que aquests estudis, pel que es pot veure, o sigui, el 33 comença els estudis del noviciat i arriba el 36. És un moment que va interrompre els estudis a Montserrat, però va poder passar a Alemanya. Va anar a Marialach i a Boiron, monestirs que van acollir alguns dels monjos que, joves que havien pogut, com també hi havia algun de belga, el pare era basta Bèlgica, que van acollir a causa de la Guerra Civil, que s'havien pogut escapar, havien pogut anar a l'estranger i poder continuar els estudis, perquè no s'interrompessin els estudis que s'estaven fent, doncs, de filosofia i de teologia. Encara després, l'any 39-40, el passa a Roma, al Col·legi de Sant Anselm, que és un col·legi benedictí, però aquell any, l'any 40, com que Itàlia va entrar en la Segona Guerra, com a espanyols van haver de fugir, van haver de marxar corrents de Roma. O sigui, no podien estar a Roma. Ell, doncs, per tant, aquest itinerari, després a Montserrat, ja quan arriba a Montserrat, l'any 40, ja de seguida fa... primer, encara hi ha un altre aspecte, que abans del 36, quan encara és estudiant, va estudiar orgue aquí al Liceu de Barcelona amb mossèn Muset. O sigui que ja es destacava, a l'escolania havia après a estudiar l'orgue, ja es destacava en aquest instrument, i llavors, per tant, ja molt aviat ja li dona la possibilitat de que pugui fer uns estudis més forts d'orgue aquí a Barcelona. A partir del 1941 va exercir durant llargs anys el càrrec d'organista del monestir. Ell pràcticament era l'únic que ho feia habitualment. I una funció que va compaginar als anys 40 amb els estudis de música, harmonia i contrapunt, juntament, també anaven amb el pare Ineu Segarra, anaven junts, que baixaven aquí a Barcelona, amb els mestres Josep Barberà i Cristòfol Taltabull. Va ser tot un any, diguéssim, d'aprenentatge de la composició, de l'harmonia, sobretot, i que això els obligava també a fer treballs escrits de música. Encara vers el 1947 va passar uns mesos al monestir francès de Solemme, on, diríem, es va fer la renovació del cant gregorià, són els monjos que van canviar el cant pla per la renovació del cant gregorià, i va anar amb el pare David Pujol per qüestions de gregorià. Ell, això també és una cosa que va exercir els anys que llavors va ser director del cor de Montserrat, ell també feia classes de gregorià als monjos. Encara el 1950 va passar uns mesos a París i a Andaia per perfeccionar-se en l'orgue amb el mestre André Marchal, amb el qual entrar en contacte llavors amb mestres, amb músics, organistes importants, va conèixer les obres i les tocava, de César Franck, Charles-Marie Vidor, Louis Vierne i Olivier Messiaen. O sigui, va ser entrar dintre d'aquest món musical francès molt fort, i amb André Marchal va aprendre a interpretar d'una manera diferent o més moderna o més, potser més com cal, les obres de Bach. Marchal era especialista en això, que s'entonava la tècnica d'interpretació d'orgue.
I també Marçal era coneixia, tenim grans coneixements d'organeria i que aquesta organeria va influenciar també amb el pare Gregori, que ell també s'hi va ficar, va conèixer, tenir un gran coneixement de la manera de ser, de la construcció dels orgues i de la història dels orgues, i va poder assessorar tant en restauracions d'orgues antics com en construcció d'orgues nous. Coneixia molt bé també la part tècnica de l'instrument. Cap a aquests anys, ja als anys 50-60, comença als anys 60, llavors una vessant en el monestir, que és la de prendre el relleu de l'Arxiu de Música de Montserrat. El pare de David Pujol hi havia treballat, l'havia més o menys classificat, amb una classificació que era molt difícil, diguéssim, no era gens moderna, i llavors el pare Gregori i ell ho van prendre, i el recordo perquè hi vam, nosaltres, que llavors, a l'època que érem estudiants, i vam col·laborar, uns quants, 4 o 5, vam col·laborar a fer fitxes i més fitxes i més fitxes sobre, diguéssim, aquesta catalogació. Vam prendre la catalogació nova de l'arxiu, o sigui, donar a fer una catalogació moderna, que un número, diríem, un número a cada manuscrit, d'una manera seguida, i llavors poder tenir i fer un fitxer, ni que fos, perquè és molt, diríem, una mica sumari i esquemàtic, doble fitxer, un d'autors i després un de manuscrits. Una tasca que després jo he pogut reprendre, quan ell no s'hi va, ja m'ho va passar pràcticament, i jo des de doncs, ja aquells anys, a partir dels anys 60-70, ja em vaig fer càrrec de l'arxiu i diguéssim, he pogut continuar la catalogació que ell ja va començar. De fet, va fer una catalogació, una numeració de tots els manuscrits que llavors estaven disponibles per a l'arxiu. Sobre de les tasques que ell va fer a nivell de musicologia, perquè esclar, també li va permetre conèixer una mica doncs, què és aquell arxiu que hi ha, les obres que hi ha. Això seria un tema molt més llarg d'explicar, perquè jo, de fet, el conec molt millor ara que no pas ell el coneixia. D'altra part, va col·laborar també amb el pare David Pujol, que havia començat l'edició d'obres impreses, la transcripció d'obres dels mestres antics de Montserrat, de col·lecció que se diu Mestres de l'Escolania, de l'Escolania de Montserrat, i que va començar amb les obres del pare Cererols. I el pare David hi va estar treballant, tot i que el pare David després, diguéssim, als anys 50, 52, 53, va ser traslladat a Medellín, a un monestir que s'havia fundat a Colòmbia, i ell va ser el superior, però va continuar també encara col·laborant, o sigui, va editar 5 volums del pare Cererols, fent la recerca en els diferents arxius, perquè heu de pensar que a Montserrat de Cererols, de l'època, o sigui, no tenim res. O sigui, se'ns va cremar tot. O sigui, el monestir va perdre, amb la guerra de Napoleó, va perdre l'arxiu general històric del monestir i l'arxiu de música. Gairebé tot. Moltes coses que s'han anat trobant, hi ha aquí a la biblioteca, a l'arxiu de la Biblioteca de Catalunya, a Canet de Mar, a Girona, en diferents arxius, en Joan Maria Gregori ho sap molt bé, diferents arxius, hi ha obres dels mestres de Montserrat i sobretot el pare Cererols. I doncs el pare Gregori, l'últim volum, sobretot, que és el que el va ajudar a fer. I llavors ell personalment va publicar un esbós per a l'estudi de l'obra de Joan Cererols, que són les actes del primer simpòsium de musicologia catalana, que es va titular Joan Cererols i el seu temps
l'Institut d'Estudis Catalans, va ser publicat per aquí, per la casa. És un treball molt, bastant voluminós, està bé. I llavors encara l'any 70 va publicar en la col·lecció de mestres de l'Escolania unes obres d'orgue del pare Miquel López. El pare Miquel López és un, diríem, successor de Cerarols, deixeble de Cerarols, i que un gran organista. És el primer del qual tenim obres per orgue escrites que han quedat. I ell publica uns versos d'orgue que la majoria part d'obres havien estat publicades pel pare David Pujol també abans, però llavors el pare Gregori hi afegeix uns versos d'orgue que sobre el Pange Lingua i el Sacri Solemnis, que eren especials. I ell en fa un estudi, també a més en fa un estudi i una presentació molt, molt ben feta. Una altra vessant, diríem, musicològica del pare Gregori és el coneixement i aprofundit i execució del cant gregorià, que es va traduir en la pràctica que va fer, diguéssim, en la comunitat, quan des de ja els anys 60, 60 i tants, és nomenat director del cor i llavors fins i tot va editar, o sigui, amb la capella de música, amb l'escola dels monjos, va publicar alguns discos, va fer alguns enregistraments de cant gregorià. Són sota la seva direcció i la seva... El treball musicològic més important que ha dut a terme, que no sabem quan va començar, però que va durar almenys 50 anys, és el treball sobre la transcripció i coneixement del llibre vermell de Montserrat, les danses, cants i danses del llibre vermell de Montserrat. Això, Romà Escales ens ho podrà explicar moltes més coses més concretes, però que aquest treball que ell va... O sigui, hi ha un aspecte que és el que fa, que és intentar resoldre problemes que hi havia en la transcripció, que els transcriptors anteriors, alguns deien que el copista s'havia equivocat a copiar-ho, o altres coses que quedaven dubtoses perquè no se sabien interpretar. I el pare Gregori intenta resoldre-ho i dir, i això ho diu clar, que el copista no es va equivocar. O sigui, partia almenys de la idea que el copista no s'havia equivocat, però, en canvi, interpretar aquests errors possibles que hi havia, però poder-los donar una raó de dir això s'ha de fer així. Això és un dels aspectes de la transcripció que ha fet. I un altre, i molt important, que és la col·laboració més important que ha fet en aquest aspecte, és interpretar els signes de dansa que hi ha en cinc dels cants d'aquests del llibre vermell. Són, perquè hi ha que ho diu, concretament, que és a Vallrodó, per tant, i que, però a més és que en el còdex, on estan hi ha els cants d'aquest llibre, hi ha una nota del sagristà, que era encarregat dels pelegrins, diu, s'han posat aquests cants perquè els pelegrins que venen a vetllar Santa Maria puguin tenir, disfrutar sanament, santament, doncs també amb danses i cants que es feien a l'església o a les places. S'hi posen, i per tant hi ha uns cants, alguns que no ho són, hi ha el primer que no, és un cànon, hi ha alguns cànons, però després hi ha una sèrie que són danses a Vallrodó, a Vallrodon o a Trepudium Rotundum, que diuen en llatí, no? Ja depèn. I n'hi ha que estan en llatí, són cants a la Mare de Déu, normalment, en llatí, en català i en provençal. I és una és clar, i el que l'interessant és que el pare Gregori ha detectat, bé, el manuscrit no especifica com es ballaven, però hi ha uns signes, unes ratlles en moments determinats que no són silencis, sinó
que volen dir, però volen dir alguna cosa. I llavors, esclar, allà ha anat esbrinant com, què podien ser els canvis de, diguéssim, de peu, canvis de rotació del Vall Rodó, doncs que a un costat, cap a l'altre, endavant o enrere, i és el que, de les tasques que va fer. I això, aquest treball, que és molt interessant, és el que es va poder, diríem, veure, plasmar en la interpretació que se'n va fer juntament amb l'Esbart de Rubí i amb el conjunt Arts Música d'en Robà Scales l'any 1978. Es va fer a Montserrat, a l'església, molt bonic, però després ja ho explicaràs, ho van traslladar a Alemanya, a França i a Rubí. És una de les obres, jo crec que és un dels aspectes importants de col·laboració, d'aportació a la musicologia nostra en un aspecte molt important, perquè aquest còdex, aquest cànon, és l'únic a Europa, des del segle XIV, que porta aquests cants i danses. Que hi hagi danses, diríem, religioses. No, el romà ja us explicarà. I a part d'això, ell com a músic, hi ha l'aspecte de composició, que la part, diríem, de composició polifònica es concreta molt a l'època que estudiava, amb el Tantamull, aquell que arribava a fer exercicis de composició, o bé, jo recordo, recordo quan jo vaig entrar al noviciat, ell era ajudant del mestre de novicis, però que en aquells moments estava acabant una salve que s'ha cantat alguna vegada, molt difícil, però amb acompanyament d'orgue i per la capella de música. O sigui, en té dues o tres de salves, salve Regina, que els havia posat en música, però no s'hi ha, diguéssim, no n'ha fet molta cosa, perquè la seva tasca important que ha tingut, que li ha agafat també des dels anys 60 fins ara, és la composició de tot, diguéssim, la música per cantar en català de l'Ofici Diví, a Montserrat. Clar, diguéssim, la renovació que es va fer al Concili Vaticà II, que va acabar l'any 65, però que hi ha coses ja, l'any 64 ja es començava, i recordo, a vegades cada el dematí venia amb un paper, que ell havia copiat, o sigui, amb el cant salm responsorial d'aquell dia, que ja l'havia fet, ja llavors que l'havíem d'anar a assajar per la missa que hi havia unes hores després, cada dia. Això és una feina que llavors es van prendre a fer tot l'ofici, tant les misses, tots els textos musicats de les misses, com els textos musicats de l'ofici. O sigui, que el pas que és un ofici, jo, el meu parer, els que ho van fer pensant no que s'havia de cantar, sinó que s'havia de resar, que és molt diferent. Però, esclar, hi ha una quantitat de textos impressionant. Esclar, i ell ho va fer. Ha fet tot l'ofici. Clar, hi ha coses que estan millor, d'altres són molt difícils. Algunes coses les havia fet el pare Ireneu Segarra, que diríem el pare Ireneu tenia un altre estil i era molt més, en certa manera, més assequible d'entrada i que encara perdura, vull dir que s'aguanten molt bé. El pare Gregori és més difícil d'entrar-hi, que ell era més cerebral, com a compositor. Però té coses interessants. Sí, a vegades intento analitzar una mica algunes d'aquelles antífones que jo m'hi enrevio, perquè són difícils, i les fa molt agudes i no hi arribo, però que hi ha aspectes que dius, clar, hi ha molta intencionalitat, a vegades doncs, té aspectes de descripció, música descriptiva, quan segons va fer ressaltar un text. I una altra cosa que té interessant i important és que ell coneixia molt bé els modes gregorians. O sigui, el gregorià es basa en modes gregorians.
els vuit modes eclesiàstics. I ell treballa molt amb música modal. En aquestes abades fa servir molt aquest l'aspecte modal. Això, el Ramon Urias, que és organista i que ha d'acompanyar els cants, us hi trobeu molt sovint, no? O sigui, una cosa és que música tonal clara, però ell fa servir molt el sistema modal. I d'altres que, com fa també es passa el Gregorià, que és que la música posa en relleu alguns aspectes, algunes paraules, algunes frases, i ell les descriu musicalment, a vegades els descriu. Aquí fa, és bonic, és interessant. Un altre aspecte seria, no, o sigui, a nivell de composició, no sé si hi ha alguna cosa més a fer, però no diria gaire res més, sinó que és el que ens ha ensenyat, va ser dintre d'un corrent estilístic, diríem, modern, que havia entrat molt l'escola Messiaen i tota aquesta gent, aquests músics francesos moderns, els coneixia, o alemanys, el coneixia molt bé, i ell intenta donar-li també, però sé que té alguna cosa polifònica que havíem cantat, que era molt difícil, però difícil, molt difícil d'afinar per la complexitat, diríem, que de moderna. Ell no va escriure molt literàriament, té una llista d'una cinquantena d'articles, no massa importants, diríem, fa biografies de monjos músics o de músics de Catalunya. Un aspecte sí que li va interessar molt, que és el que un altre que va treballar i encara perdura, és que va, arran del Concili Vaticà II, va impulsar la participació de la gent de l'assemblea litúrgica, la participació de la gent a la missa, pel cant. I amb això, o sigui, ell va estudiar els textos pontificis que van emanar del concili i sobretot va, a l'any 70, començar amb el que diu les trobades d'animadors de cant, que encara es continuen, que era formar, de cara a formar animadors músics, animadors del cant litúrgic, tant a nivell de coneixement de cant com de direcció. En aquella època, jo també vaig col·laborar amb ell, vam estar, diguem, a l'escola de l'Oriol Martorell, hi havia el Lluís Virgili i el Leopold Massó, que eren els tres, amb en Gispert també hi havia col·laborat, però sobretot aquests que venien, ells que aquests venien a Montserrat i doncs a vegades ens van fer classe, ens van ensenyar com s'havia d'animar, fer, diguéssim, la direcció, portar la direcció al poble. És un aspecte important perquè això encara actualment, doncs, les trobades encara continuen, i el germà Andreu Martínez, doncs, que se'n cuida, que és el deixeble que l'ha succeït, i la comissió, doncs, que les organitza. I encara, doncs, cada estiu es fan durant les trobades aquestes per ajudar a formar animadors de cant. Jo acabaria aquí i deixo la paraula a d'altres que han d'aclarir aspectes concrets, diríem, de l'obra i de la personalitat del pare Gregori. Moltes gràcies per haver escoltat. Primer voldria excusar-me perquè el títol que està anunciat és una mica diferent del que ens introduirà en aquesta petita explicació que jo faré d'un aspecte, que és l'aspecte pràctic i interpretatiu del pare Gregori Estrada. De fet, jo em sembla que aquest títol de el pare Gregori i la pràctica interpretativa és el que vaig dir al principi, però després no me'n devien recordar massa. Però, de fet, vull dir el mateix.
Aquí el que és més important és la meva, evidentment, és la meva experiència i vivències arran del pare Gregori. Doncs intentaré explicar els tres o quatre àmbits que teníem de comunicació i d'aquí treure'n o comunicar-vos la meva, podríem dir, experiència i la meva percepció i el meu aprenentatge gràcies a la personalitat musical i humana del pare Gregori. De fet, aquesta pàgina me la saldo perquè és una mica el resum del que explicaré ara i vaig directament a la meva trajectòria musical i que va fer que ens trobéssim. Jo vaig entrar al grup Ars Musicae encara quan el dirigia mossèn Anglès, el 65, i aquí podem veure una fotografia encara amb un concert a la biblioteca, ara Biblioteca de Catalunya, i jo sóc un dels personatges que estan com a flautista. Bé, el grup aquest era un grup de música antiga, d'interpretació de la música antiga, fundat i encara en aquesta època impulsat per mossèn Anglès, amb un concepte molt curiós però molt europeu. Els grans del grup, que eren els Figueres i aquesta gent, els sogres del Jordi Savall, pares de la Montserrat Figueres, pagaven una quota per tocar a Ars Musicae. És a dir, una mica com les orquestres alemanyes dels pobles que paguen entre tots el director que ve el diumenge a fer-los assajar. Això és un concepte cultural que només l'he vist a Catalunya i algunes corals també van seguir aquesta tradició. Després el grup, evidentment, va evolucionar de cara a una professionalitat, però això ja va fer que el fet que jo entrés en contacte amb aquesta música antiga em permetés fer els primers cursos i un d'ells va ser a Montserrat, sobre interpretació i en aquell temps doncs, amb flautes, evidentment, i aquí hi ha un parell d'imatges del curs aquest de Montserrat i després un de Mallorca que va continuar amb els cursos de música antiga durant 25 anys de la Generalitat. L'altre punt de contacte que en aquest curs de Montserrat, perdó, vaig tenir l'ocasió, bueno, volia anar enrere, vaig tenir l'ocasió de conèixer el pare Gregori per primera vegada com a organista, i jo el vaig entendre, i de seguida vam iniciar converses sobre temes d'interpretació. I va ser de les persones que de seguida em van interessar els seus conceptes. I després vam trobar un tema comú que ens va acabar d'apropar, el Mar Rossinyol, que com ha dit el pare Daniel abans. El Mar Rossinyol és, se suposa, on va viure, però potser on va néixer, encara que el van registrar a Manresa, perquè aquí no hi havia registre. Aquesta masia és una masia que ell hi va viure fins als 7 anys i a dalt d'aquesta muntanyeta, que li deien el Turó de la Perdiu, als 7 anys la seva mare el va portar allà dalt i li va dir, veus aquelles muntanyes que són com una mena de punxes d'allà baix? Allò és Montserrat i demà vindrà una tartana que t'agafarà i t'hi portarà. Se'n va anar del Mar Rossinyol i no hi va tornar mai més. Però als 70 anys encara parlàvem de darrere aquella porta que hi ha un clau i se'n recordava dels detalls de la masia, que evidentment moltes coses des del segle XII no s'havien canviat. I aquí tenim la façana de la masia i actualment aquesta és la façana de darrere. Per tant, aquest Mar Rossinyol era un motiu de converses i de parlar dels llocs i del riu i de les granotes, gripaus i peixos. Bé, la mare del Gregori Estrada la va vendre perquè era vídua i no es va veure amb cor de continuar. I el meu avi la va comprar perquè la meva àvia, que venia de pagès, que era de Súria, s'enyorava de la pagesia. I no tan sols s'enyorava, sinó que quan va agafar el comandament
era la meva àvia, i jo encara me'n recordo, era la que marcava els pins pels talladors. O sigui, que eren molt professionals. De fet, hi havia una capella, que és aquí, i en aquesta capella, a sobre la capella, hi havia una inscripció que deia del 1720, deia Francesc, Francisco, Gamisans i Rossinyol. I el pare Gregori Estrada era de la branca Gamisans, també. Bé, doncs, a partir d'aquí, Arts Música evoluciona ja cap a un aire més professional, amb Victòria dels Àngels i concerts internacionals. Aquí podem veure, doncs, gent, a part que jo també hi surto, doncs, gent coneguda com la Renata Tarragó, la Laura Almeric, els Figueres i el Ferran Martínez, que tocaven els instruments de corda que feia el Fleta. I aquí hi ha una segona etapa d'Arts Música, que és quan jo entro com a director. Aquí no se'm veu perquè estic d'esquena, i el clatell no se'm veu perquè anava amb una cua com ara els de Podemos. Fa 50 anys. Però això és a l'Església del Pi i és un concert ja amb una nova plantilla, podríem dir, d'una nova generació, el Josep Benet, també exescolar de Montserrat, Lluís Casso, també exescolar de Montserrat, que va ser un dels que tocaven el quartet de flautes del pare Gregori, i a partir d'aquí ens trobem amb el Llibre Vermell. El Llibre Vermell n'havíem parlat bastant amb el pare Gregori i per mi va ser conèixer una persona amb una nova visió de la musicologia, perquè ell em va fer entendre i em va demostrar que la musicologia, si no tenia una vessant pràctica, no servia de res. I per ell era tan important la pràctica que era capaç d'estar saltant per aquí al carrer del Carme i les Rambles, calculant els tripúdiums i els girs que indicava la notació. I aquesta visió d'aplicació pràctica i al mateix temps de respecte a l'original, per mi va ser una novetat que va conduir una mica tota la meva activitat interpretativa. Aquí, doncs, ja, com ha dit el pare Daniel, doncs, hi ha la producció, l'esbart d'Ensaire de Rubí, els instruments d'Arts Música, l'Escolania de Montserrat, i la versió aquesta del Llibre Vermell que es va estrenar. Aquí tenim, per exemple, la pàgina que ell explica, ara no hi ha temps de llegir-ho, per una banda, aquestes danses que estan incloses dintre, a més de que hi ha les cançons, hi ha les danses, i després els motius per als quals ell analitza aquests valors i aquests signes per donar-los aquesta explicació, per traduir-ho en aquest nou llenguatge coreogràfic, que no era res més que la conseqüència d'un escrit que estava claríssim a Vallrodó. Vull dir que, per tant, si deia Vallrodó i hi havia uns símbols i unes notes, a més de notes musicals, tot allò expressava tant la música com el text com la dansa. I aquí va ser el gran experiment interpretatiu, a més d'interpretació, diríem, de la notació, interpretació musical. Aquí tenim, per exemple, les bases per transcripció de la dansa de la mort, Ad mortem festinamus, amb aquests símbols que són unes línies verticals que no són pauses ni divisòries de compàs, que faltava 300 anys perquè s'inventessin. O sigui que eren uns símbols que significaven això, el canvi de peu i allò que ell feia, que començava a saltar i a girar i havies d'anar-lo seguint com si fossis l'esbart de Rubí. Les partitures que vam preparar per la interpretació i amb la transcripció, fixeu-vos que hi ha una línia amb l'original copiat i després hi ha la transcripció en valors moderns perquè ho poguessin llegir els músics. Aquí és la segona pàgina de Ad mortem festinamus, i aquí tenim, és un document anecdòtic, una carta que m'envia dient que no em faci difusió perquè fins que no s'hagi estrenat això serà una cosa única i primera mundial. Suposo que no volia dir que no ho publiqués, però que no estan publicades, ho diu molt clar. Però com que jo en tenia tot el material perquè ho assajàvem,
sobretot que no ho donés als de Madrid, això ho tenia molt clar. I aquí l'estrena, amb l'esbart d'ensaire de Rubí, això és el monestir de Montserrat, el 78. Després aquí tenim el programa del Festival Internacional de Música del 78 al Palau de la Música i aquí una fotografia al Palau de la Música amb l'esbart d'ensaire i aquí es veu una mica els escolans i alguns dels instrumentistes aquí darrere. Això és ja el moment de saludar. Al final tenim el pare Irineu, el pare Gregori, jo mateix, que em va tocar aquí fer el paper. I després hi ha els camerinos, amb l'Antoni Sàbat, que va ser un dels organitzadors i que va apostar per, no tan sols per el llibre vermell, sinó per la música antiga en general. Va ser un personatge que encara se li deu bastant reconeixement. Pare Gregori, aquí estic jo. I en aquest, no sé exactament si podria ser el Jaume Comelles. Qui? Aquest és l'Odiló? No, vestit així no el reconeixia. Bé, la que hi ha aquí darrere és una tia meva, això sí, que era casada amb el meu padrí. Bé, aquí tenim també aquesta imatge que és molt bonica i aquesta mirada així sí, del pare Gregori. I aquí hi ha la dimensió internacional. Quan es, aquí és el programa Rubí, però aquí ja tenim també, i Andorra, els, bé, Alemanya, que els llocs importants doncs, van ser Marienlach, a Berlín, i evidentment doncs, això va suposar una dimensió, i després França també, centres d'etamp i diferents festivals. A Berlín, per exemple, va ser un lloc que jo me'n recordo molt bé perquè just abans de començar van aparèixer una família que eren de Vic, que eren els pares d'un escolar. I el pare Irineu els va preguntar, d'on sou? D'on sortiu ara? I diu, de Vic. No sé qui eren, però aquest de Vic va quedar a Berlín, sí. Com si fos la cantonada, no? I després la tornada de Berlín també va ser bastant anecdòtica perquè van detenir el pare Castanyer, perquè anava amb un maletí, llavors encara era el Berlín Est i Oest i l'aeroport estava al Berlín Est, o sigui que estava en zona, diríem, de república. El pare Castanyer amb aquell aire candorós anava amb un maletí amb els 51 passaports dels escolans i de repent el veiem que torna amb dues ametralladores, bueno, fusells, i anava dient, som dels nois, som dels nois. Però després vam preguntar què havia passat i diu, és que aquest senyor feia contrabando de passaports i en aquella època un passaport espanyol valia 1 milió de pessetes. Això és l'explicació que ens van donar els agents. No? Després es va aclarir tot, però vam perdre l'avió. Bé, coses de música, no? L'altra cosa important de música i contacte amb el pare Gregori va ser a través de la Societat Catalana de Musicologia. Jo en vaig ser fundador, juntament amb ell, i crec que ell va ser un element indispensable en la creació del butlletí, que va ser un dels elements que van donar identitat a la societat, a més de les persones. Va ser del 79 al 91, va estar president, i després aquí hi ha la circular amb què convoca la nova junta per trametre els càrrecs a una candidatura nova de la qual jo vaig ser-ne el continuador en la presidència. I aquí tenim l'honor de tenir més d'un president, el Joaquim Garrigosa, que també va ser president, i el president actual. O sigui que, junt amb el pare Gregori, aquí tenim tota una nissaga de presidències.
Aquí tenim el pare Gregori en aquesta fotografia que sempre m'ha agradat molt, que perquè té aquest aire i no té la mirada aquella, de pillet una mica. Però sí que el compromís pendent és la publicació dels seus treballs. Publicació que actualment pot ser digital, pot ser en paper, que és la feina d'una vida i, a més, una feina que només ha fet el pare Gregori en tota la musicologia occidental, que és aquesta cerca més enllà dels signes habituals i més enllà de dir, no, això és una ratlla que es va equivocar el colpista. No, aquesta ratlla té un significat i aquest anar més enllà i aquest, la pràctica ens ho dirà, perquè en la música o el que diu si vas bé o malament és la pràctica, doncs era la manera de fer del pare Gregori. I per acabar m'agradaria posar senzillament un trosset de l'enregistrament que es va fer de la dansa de la mort a l'estrena que se'n va fer a Montserrat. Sac de gemecs, la introducció. Aquesta una mica agressiva era jo mateix, que per desintoxicar-me de la flauta dolça de vegades tocava la cornamusa. I el més important és que aquestes versions doncs, ens van donar una idea sobre interpretació, sobre identificació i valor de molts signes que sols hi donaven uns atributs ornamentals, de vegades, i que en canvi eren absolutament rítmics, i després ens va donar la possibilitat del plaer, i encara amb emoció, recordem els que hi vam participar, el fet d'anar a ensenyar a Europa, que en aquella època Europa era tot una altra cosa, una cosa de la nostra cultura que ningú més tenia, i que allò era Catalunya. I així es va ser. Gràcies i convido a Josep Maria Gregori a continuar glosant el pare Gregori. Bé, bona tarda, bon vespre. La primera cosa que vull dir és que vull deixar constància de que hi ha companys musicòlegs que glosarien segurament amb més encert que no pas jo la trajectòria musicològica del pare Gregori. Tanmateix, he acceptat fer aquest esbós per la petició, evidentment, de la Junta, del secretari de l'Institut, Romà Scales, i per la relació, diguéssim, afectiva i d'amistat que vaig tenir el goig de poder mantenir el pare Gregori durant molts anys. No? En el primer article del darrer número de la revista catalana de musicologia, que acaba de sortir no fa gaires mesos, hi ha un retrat del perfil personal musicològic i musical del pare Gregori fet pel pare Daniel Codina, al qual poca cosa se li pot afegir. És a dir, que
El pare Daniel comença i acaba el seu escrit parlant de la discreció. De la discreció. És la primera paraula que apareix i em sembla que és l'última del seu escrit, no? Que va acompanyar el pare Gregori al llarg de la seva vida. De la discreció en què va traspassar, sense fer soroll, diu el pare Daniel, i tanca aquest homenatge al seu mestre, amic i monjo, parlant de la discreció com una de les virtuts característiques del pare Gregori. Permeteu-me que reprengui el fil del discurs que ens dona el pare Daniel per glosar amb ell aquesta discreció musicològica també. Vaig tenir la sort de conèixer la tardor de l'any 77. Jo era molt jove, era més jove que ara, vull dir, m'acabava de llicenciar. La societat em va concedir el Premi Higiene Anglès de Musicologia per un treball que havia presentat sobre Ripollès, un compositor del barroc. I el pare Gregori era el president. I em va sorprendre, des del primer moment, la discreció amb la que administrava la seva saviesa. Ara, amb el pas dels anys, puc entendre que, a banda del seu tarannà natural, la seva discreció formava part, segurament, del seu ropatge monacal, d'una actitud de vella, atenta, perseverant cap a qualsevol mena d'ostentació intel·lectual. Ell mai va fer, jo mai li vaig conèixer cap mena d'ostentació intel·lectual. No? Recordo en aquelles reunions a la societat hi assistien el doctor Ramon, el doctor Mundó, el doctor Querol, que llavors era el president, l'Oriol Martorell, en Gabriel Blancafort, la Montserrat Albet, en Francesc Civil, en Francesc Bonastre, que en aquells anys era el meu mestre i mentor. I em captivava el fet que quan es debatia i s'intercanviaven opinions sobre afers musicològics, el pare Gregori solia ser un dels darrers a expressar el seu parer. Habitualment escoltava, callava, i quan algú li requeria, i vostè, pare Gregori, com ho veu això? O què en pensa d'això? Acostumava a deixar anar amb una certa solemnitat asseverativa, jo d'això no en sé res. Però després desgranava fil per randa una disquisició sapientíssima, totes les hipòtesis sobre el tema en qüestió, els pros, els contres, i això ens acostumava a deixar gairebé a tots sense paraules. No? D'aquesta discreció científica que el caracteritzava en som testimonis tots els que assistíem a les reunions de la societat. En Romà suposo que ho recorda perfectament. No? Permeteu-me doncs que us parli de la seva faceta musicològica a través de la societat catalana, perquè la societat va ser en aquest sentit el lloc, el vehicle en el qual ell va canalitzar la majoria de les seves recerques i de les seves aportacions. No? La societat, vaig a fer una pinzellada històrica, La societat va tenir el seu origen en una proposta de 5 musicòlegs que l'11 de desembre de l'any 1973 es van constituir en junta provisional fins a la seva aprovació per l'Institut el 17 de gener de l'any 1974. Aquella junta la composaven en Miquel Querol, que era el president, el pare Miquel Altisent, vicepresident, en Francesc Bonastre, secretari, la Montserrat Albet, vocal, i en Manuel Mundó, vocal. La resta de membres de la recent nascuda societat eren en Gabriel Blancafort, en Josep Climent, en Romà Escales, el pare Gregori i el pare Ireneu, l'Enric Gispert i en Jaume Moll. En aquells anys el pare Gregori seria el representant del que es podia considerar el braç montserratí de la societat, atès que el pare Ireneu pràcticament no podia assistir amb motiu de les seves obligacions musicals amb l'escolania. La celebració del Congrés de Cultura Catalana de l'any 1975-77 va representar un punt d'inflexió en el naixement de la societat. Les jornades de treball en l'àmbit de la música es van celebrar a la Fundació Miró els dies 12 i 13 de març de l'any 77. I vaig tenir el goig d'assistir-hi en aquell moment en qualitat d'estudiant. Els ponents dels equips de treball sobre música van ser la Montserrat Albet, en Miquel Querol, en Josep Maria Llorenç, Francesc Bonastre i el pare Gregori Estrada. L'equip va redactar les seves conclusions el 10 de febrer de l'any 77. A les sessions de treball i presentant en ponències el doctor Querol, amb un estat de la qüestió sobre la musicologia a Catalunya que no té desperdici, en Francesc Bonastre presentà una metodologia de la recerca sobre fons musicals, incidint en la necessitat de catalogar els fons musicals de Catalunya, ja des de llavors, i el pare Gregori, que no va poder ser-hi present, va enviar
per correu a la comissió a la seva ponència titulada Els cants i danses del llibre vermell de Montserrat. Una part d'aquest text és el que es convertiria en programa de mà dels concerts dansats del llibre vermell que es van fer entre els anys 78 i 79. El pare Gregori accedí a la presidència de la societat arran de la dimissió de Miquel Querol el 30 de maig de l'any 1978. La tardor d'aquell any, no recordo ben bé què és el que va succeir, però sembla que hi va haver un cert batibull. En tot cas, serà un capítol el dia que algú emprengui la història de la Societat Catalana de Musicologia. La presidència del pare Gregori va durar pràcticament 13 anys, des del 78 fins al 91. Entre les actuacions del seu mandat s'han de destacar la renovació dels estatuts i del reglament intern de la societat, la posada en marxa de la publicació del butlletí, precedent de l'actual Revista Catalana de Musicologia, amb l'edició de dos números, el primer l'any 79, el segon l'any 85, la celebració del primer simposi de musicologia catalana Joan Serrols i el seu temps, celebrat entre el 16 i el 18 de novembre entre Montserrat i Martorell, el seminari Aspectes de la teoria musical de l'edat mitjana i del renaixement a la península ibèrica, celebrat el novembre de l'any 83, impartit pel professor Karl Werner Gimpel, i les dues conferències del professor Ben Johnson sobre les 23 sonates del pare de Josep Gallés el 17 i 18 de juny de l'any 87. En aquella època, les sessions científiques de la societat eren d'un promig de dues per any, una abans de l'estiu, entre maig i juny, i l'altra abans de Nadal, entre novembre i desembre. S'ha de dir que les sessions eren dobles, és a dir, hi participaven dos ponents que representaven dos temes dels seus àmbits de recerca. I cal dir que el pare Gregori hi contribuí d'una forma destacada. Fou ell qui inaugurà la primera sessió científica de la societat el 10 de maig de l'any 1974, al costat del pare Altisent, amb una exposició sobre el ball rodó del llibre vermell de Montserrat. O sigui que l'any 74 ja estava treballant sobre el llibre vermell. No? En la tercera sessió, celebrada el 9 de maig de l'any 75, al Museu Arxiu de Montblanc, el pare Gregori dissertà sobre l'orgue de Montblanc, anàlisi tècnica i musicològica. Aquí ja es fa palesa el seu interès per l'organeria i tot el relacionat amb el món de l'orgue. El 1976, en una sessió del 8 de juny, parlar sobre el tempo en la interpretació de les vespres de la Verge Maria de Claudio Monteverdi, un tema que també va tractar en les notes del programa del concert de les Vespro que el pare Ireneu va dirigir amb l'Escolania, la Capella de Música Montserrat i l'ensemble Collegium Aureum i els solistes de promúsica antiqua de Londres al Palau de la Música en el marc del Festival Internacional de Música Antiga de Barcelona de l'any 1976. I que després van registrar amb el segell de Deutsche Harmonia Mundi. L'any 1981 participà en la 14a sessió científica de la Societat Catalana en la ponència sobre l'orgue de Pere Flamenc a la Seu de Barcelona, 1569-1541, que després publicà en forma d'article en el segon butlletí de la Societat de l'any 1985. El mateix any 81, i amb motiu del simposi sobre Joan Serrerols, el pare Gregori llegia la ponència Estudi sobre l'obra de Joan Serrerols, que després va publicar en les actes del simposi amb el títol Esbós per a un estudi de l'obra de Joan Serrerols. En la sessió 21a, celebrada el 18 de juny de 1985 a la seu de l'Institut de Musicologia Josep Ricart de Mates, va presentar una ponència sobre la prosa Clemens Servulorum del Còdex Calistinus, de la qual desconec si es va arribar a publicar. No en tinc notícia, l'he buscat però no l'he sabut trobar. El 15 de desembre de 1992, ja sota la presidència de la nova Junta dirigida per Romascales, va participar juntament amb en Sergi Casademunt en una sessió dedicada a les relacions entre la musicologia teòrica i la pràctica interpretativa aquí a la seu de l'IEC. No? La seva darrera intervenció en una sessió científica de la societat la va fer a Montserrat el 29 de setembre de l'any 2007, on va fer una exposició de l'estat de la seva recerca sobre el llibre vermell de Montserrat. El pare Gregori va ser membre numerari i emèrit de la secció històrico-arqueològica de l'IEC, col·laborador en l'àmbit de la terminologia musical al costat d'en Romascales i de la Núria Ramon en la redacció del diccionari de l'Institut l'any 1995. Tal com en resa
el títol de la seva darrera intervenció en les sessions de la Societat Catalana i, com molt bé he dit abans en Romà Escales, el seu quefer musicològic sempre està lligat a la música, sempre està lligat a la interpretació, als problemes que suscita la interpretació musical. No? Era un exemple molt clar, molt pràctic, d'aquesta màxima montaverdiana que jo sempre aplico als estudiants, no? Que la música, la musicologia ha de ser la fidel serventa de la música, mai al revés. No? I aquí he volgut aplegar els grans temes que ell va tractar a sota d'aquests ítems. No? La música i la musicologia s'enllacen contínuament. No? Aquí tenim les publicacions, que algunes de les publicacions, evidentment, no, no les he pogut pas reunir totes, no? que va destacar en el tema del cant i la litúrgia. No? És un tema que sempre el va interessar i li va interessar molt tot el que feia referència a la renovació del cant litúrgic a partir del Concili Vaticà II. No? I per això ell va dedicar tota aquesta gran, diguéssim, creativitat, no? A construir, a bastir un nou repertori per a les celebracions. Eh? Aquí teniu alguns dels seus treballs. La primera publicació que he trobat és l'any 56, no sé si n'hi ha alguna de més anterior. En tot cas, el pare Daniel és el que ho sap, això. Simplement he anat recollint les coses que he anat trobant. Eh? L'interpretació renovada del cant gregorià és una col·laboració que va fer la Revista Musical Catalana. Perdó. Un altre aspecte que he volgut destacar, evidentment, és el dedicat... les obres que ell va dedicar vinculades amb els mestres de l'Escolania. No només les edicions que ha citat el pare Daniel del cinquè llibre de Serrerols, els versets del pare López, del pare Miquel López, en els volums dels mestres de l'Escolania, sinó també, per exemple, llibres discogràfics, com el va dedicar el pare Anselm Viola amb el seu concert de baixó, els articles que va publicar el Tesoro Sacro Musical sobre el pare Pinell, o quan parla del retorn de l'abat Sunyol a la Serra d'Or de l'any 67. Sobre el pare David Pujol, va publicar les necrològiques del pare Pujol juntament amb el pare Altisent i mossèn Valdelló. Un article a una revista olotina sobre la formació del pare Soler Montserrat, les actes del simposi, un article sobre el pare Rodamilans a la Revista Musical Catalana, l'edició del Magnificat del pare Rodamilans, de Montserrat, un altre article serrador sobre el pare Pujol. Un altre capítol a part, el tercer capítol és, evidentment, l'orgue i l'organeria. Va publicar un article serrador parlant de l'orgue i després la sessió de científica de Montblanc, que aquesta ponència no l'he sabut trobar publicada, no sé si la va publicar o no, almenys jo no l'he sabut trobar, l'article de Pere Flamenc i sabem també les col·laboracions que va fer amb el taller, amb l'equip d'en Gabriel Blancafort, de l'organeria de Blancafort. No? I el quart, aquí veieu que les lletres han quedat malament perquè jo això ho he fet amb un Mac i llavors al passar-ho aquí ara m'han quedat totes les... el que eren versaletes ara han quedat com a minúscules. No? Però bueno. Sobre el lliurament de Montserrat, sabem que hi treballa l'any 74, abans parlàvem amb el pare Daniel, segurament que hi treballa de molt abans. El 74 és quan sabem la primera notícia de que fa una ponència o deixa un escrit. No? La ponència que va presentar a la Societat Catalana de Musicologia doncs, demostra que ja feia anys que estava sobre el tema. No? I això no ho repetiré perquè ja ho ha dit abans en Romà, eh? Són els llibrets pels els concerts que van fer per Europa, per Alemanya, França, per Rubí, etc. La sessió que ens va fer a Montserrat, de la qual n'he portat una petita enregistrament per si tenim un minut per poder-lo assegurir. I, evidentment, he posat com a cinquena gran aportació, que és el que m'apunto al que deia abans en Romà Escales, no? Aquesta edició, aquest estudi codicològic, musicològic, aquesta transcripció del pare Gregori de tants anys de feina, és tot la labor de tota la seva vida, doncs que, amb la qual doncs, jo crec que és d'obligat retorn que la societat la pugui conèixer, que els músics la puguin interpretar, enregistrar i que la puguem disfrutar. És una edició pendent
que espero que trobem la manera entre les institucions, entre el monestir, entre l'institut, etc., les institucions que convinguin, en el seu moment ja se'n parlarà, suposo, de poder posar el fil a l'agulla a aquesta edició. Serà la seva gran òpera magna, a banda de la construcció, de la composició, vull dir, del cant, de la litúrgia, no? Però serà la seva gran aportació a la musicologia internacional, no? Sens dubte. Sobre Pare Gregori, hi ha aquest, un article que va publicar en Sebastià Benet al Serrador, el pare Gregori Estrada, monjo i músic, i aquest recent article del pare Daniel Codina, publicat a la Revista Catalana de Musicologia, que ha sortit no fa gaire. Aquí teniu dues imatges, una és la de la sessió científica que vam fer a Montserrat el 29 de setembre de l'any 2007, i una altra és una de les imatges d'alguna de les visites que li vaig poder fer. Volia acabar parlant de relacionat amb el llibre vermell. No? Recordo quan el vaig conèixer, que era llavors a l'època del Congrés de la Cultura Catalana, l'any 77, que el tema del llibre vermell l'ocupava dia i nit. Era un tema del qual sempre em parlava quan teníem ocasió de parlar amb ell. No? Era un tema que el vivia d'una forma apassionada. Jo tinc la sensació, i el pare Daniel, que el coneix potser millor que ningú dels que som aquí, ja em corregirà, que el pare Gregori, darrere la seva flema anglesa, la seva elegància, l'elegància de les seves maneres, era una persona elegant, fina, amb una gran discreció que el caracteritzava, però era un home apassionat, era un home profundament apassionat. Guardo uns records molt entranyables d'ell sobre aquest tema, no? Quan, per exemple, en una ocasió que ens desplaçàvem a peu des de la catedral fins aquí a l'institut, era en aquells anys 77-78, no recordo, ens vam quedar endarrerits els dos parlant del llibre vermell. Bueno, ell parlant del llibre vermell, jo li anava fent preguntes, però ell el que m'ho explicava tot. No? Jo crec que vam trigar més de mitja hora per fer aquell trajecte, perquè em va començar a explicar i a cantar una per una les danses del llibre mentre anàvem pel carrer. A cada nova peça esperava per explicar-me les peculiaritats de les proporcions, de la notació, dels signes que ell interpretava ja que eren signes coreogràfics, el que havia fet mossèn Anglès, el que havia fet Olot Ostrum, els signes de coreografia que havia descobert. Llavors, ho anava cantant i amb molta discreció, perquè estava enmig del carrer, però feia la mitja volta, marcava els silencis, això el Romà també ho ha explicat i també ho recorda, no? És a dir, que... Tornaven, sí, és veritat, sí. Com d'altres dels que som avui aquí, doncs sabem que aquesta passió, sabem, som testimonis d'aquest amor que sentia ell, és una història d'amor la que ell tenia amb el llibre vermell, no? I la revivia cada vegada que es posava al corrent dels avenços en la redacció dels diferents capítols del seu treball, no? Recordo un dia, crec que era l'any 2010, que vaig pujar a veure al monestir i em va convidar a dinar al refetó. Després de dinar i fins l'hora de vespres, no sé si van passar 3 hores, em van explicant fil per randa tot l'estudi capítol per capítol del llibre vermell, desgranant totes les troballes, peça per peça. Ho feia amb una joia, amb una alegria serena, innocent, però amb la mateixa passió, potser més encara, de feia 40 anys. No? Aquella escena encara la vam poder repetir alguna altra vegada. Després, quan ja feia vida a l'infermeria, recordo haver-lo vist assegut al mig de l'estança, rodejat amb tots els mapes coreogràfics. Amb el pare Daniel un dia ens hi vam atensar, però gairebé no es va fer ni cas. Estava absort, immers, enmig dels misteris i dels enigmes del llibre vermell. No? Ens en vam anar pràcticament sigilosament, sense dir-li ni adéu, no? Tant de bo puguem tirar endavant el projecte d'aquesta edició, que serà, sens dubte, el millor homenatge que li puguem fer. Valgui de cloenda d'aquestes breus paraules un breu testimoni de la sessió que vam fer a Montserrat l'any 2007. A veure si ho sé trobar, si ho tinc aquí. A mi m'hi va mirar per sota un potent. Que dubtava si em atacava o què era. Però he vist les fotografies més antigues, sempre hi és. Que són de l'hora, sempre hi és. 20. Sí, és del 20. Per tant, hi és aquesta taca. Què vol dir això? Després, l'altre és el Contissimus Conclamatus.
fotocòpies del facsímil i estava comentant peça per peça. Tenia un carrià, hi ha una mierda, una sèrie breu i una pausa de sèrie breu. A sota la sèrie breu hi ha un pic. Hi ha un pic, sí. No podia posar-lo, a la breu a la pausa, perquè aquí, un altre. Virgo sola existente. Virgo sola. Estarnària. Estarnària tot a dalt. Virgo sola existente. Afroi angelus capere. Estudiantibus amicitus. Clara facie. Facie que hi ha una lligadura, un puntet. És un puntet d'aquests. Que vol dir que es separa un temps, això és un tempus. Clara facie. I després, tota la resta és tot ternari, al revés de dalt. I acaba no amb pausa, sinó sense pausa. Això és interessant per saber les pauses, perquè serveixen. Una altra cosa. Hi ha un altre puntum. Alteracionis. Aquest no. Hi ha el puntum alteracionis, aquest no hi és. Aquí no hi és. Què és? Sempre que estem amb uns membres ternaris perfectes i surten en dos de tres figures, en surten dues, una d'aquestes s'ha d'alterar, s'ha de duplicar. Exemple, en mort en festival. La copla, escrida. Amb aquestes últimes imatges, poques paraules més a afegir. Més enllà de moltes gràcies als ponents una vegada més, moltes gràcies a tots els assistents una vegada més i el nostre record una vegada més pel pare Gregori. Moltes gràcies i bona nit. Simplement voldria dir que haurien volgut venir el pare Abat de Montserrat per aquí a aquesta sessió i també que m'ha enviat una carta, el president, i després el bisbe de la Seu d'Urgell, el senyor Joan Enric Vives, que és el president o el delegat de la Comissió Episcopal Catalana per la qüestió, diguéssim, de la música, que també li hauria de poder venir, però que s'adhereix a l'acte que hem pogut fer amb el pare Gregori. Moltes gràcies.